retrocedint 19 anys enrere quan el camp d'esports de Lleida estava així de ple per veure l'equip que llavors entrenava José Manuel Snalmané i que estava a un sol pas de pujar a primera divisió. El rival en el partit decisiu era el Badajoz. José Francisco Sigüenza va marcar la primera part d'un partit en què van tenir un clar protagonisme els dos màxims golejadors d'aquella temporada a l'equip del Segrià. Xavi Gràcia, que en va marcar 13, va ser l'autor del 2-0 i de nou Sigüenza, que acabaria l'any amb 11, va fer el 3-0 definitiu per certificar un ascens que va narrar en directe Josep Lluís Merlos. El Lleida primera! El Lleida primera! El Lleida primera! El Lleida primera divisió! El Cornellà i l'Olot tornen a estar separats per 3 punts al capdavant de la classificació de tercera divisió. Els de Jordi Roger van guanyar i els de Rodri van perdre, en els dos casos, amb un gol en el temps afegit dels seus respectius partits. Aquesta jornada, però, també hi havia molt interès a la part baixa de la classificació, ja que els 4 últims s'enfrontaven entre ells. Així va anar aquesta jornada. Sens dubte, el partit Palamós-Balaguer no serà d'aquells que es recordin. Tan sols l'incertesa del marcador és l'única nota que va donar emoció al duel. Qui primer el va obrir van ser els locals, en el minut 36, gol de Xavi Revert, amb aquest xut creuat que el porter Julià no va poder aturar. Els visitants, però conscients que no podien perdre aquest partit, van reaccionar. I a falta de 3 minuts pel descans, gol d'Isaac. En la segona part es van avançar els balaguerins. Errada de Chicho, ho aprofita Adrià, que fa una passada a Ivan Parra. L'1-2 era preocupant. Reacció ara dels locals i premi. En el 83, novament, Xavi Revert aconsegueix l'empat després d'una bona passada de Richie Mercader, que no encerta ni a reposar ni la defensa ni el porter del Balaguer. 2 minuts després, l'àrbitre Bartomeu García no va xiular res en aquesta acció del Palamós. Desde que hemos empatado sí que hemos visto algo de intensidad. Antes, la verdad es que estábamos todos, me incluyo, por supuesto, bastante espesos. El 2-2 que ens ratifica els dos una mica en aquesta zona i no ens dona la solvència o una mica la mentalitat guanyadora que hem d'assolir per sortir d'aquí. Gols a 2, Joanou Barris. La muntanyesa guanya per 3-2, surt de la zona de perill i condemna el Júpiter a la cua de la classificació. Va marcar primer Villon, que debutava ahir en el 24. En el 27, Satxa va tornar a marcar per als locals, però vet aquí que l'expulsió de Peter del Júpiter amb vermella directa per agressió va esperonar els visitants. Bellillas, ja en la segona part i en el 51, va escurçar distàncies en el marcador i 5 minuts més tard, amb un home menys, els de la Verneda van fer l'empat amb aquest gol d'Israel des del punt de penal. En el 70, el local David García va ser expulsat per doble groga i en el 90, David Villon va marcar el 3-2. És el gol fantasma de la jornada. El Terrassa guanya en el temps afegit a la Gramenet i ja són 4 les victòries seguides que el situen 9è en la taula. L'únic gol del partit, esplèndid, això sí, el va fer Pugui en el minut 90, xut des de fora de l'àrea que va sorprendre el porter de la Grama, Tato Burgada. Quan al minut 17 Enric Gallego va fallar aquest penal, més d'un seguidor del Cornellà es va començar a imaginar que el guió podia semblar el d'altres partits, en què l'equip de Jordi Roger ha acabat marcant a les acaballes. Els maresmencs van generar perill en alguna contra, però la segona meitat es va convertir en un atac constant dels locals. Aquesta jugada n'és un bon exemple. El gol que situava el Cornellà com a líder en solitari el va fer José en el minut 91. Els futbolistes ho celebraven així, sobretot perquè sabien que l'Olot havia perdut de manera increïble en la seva visita al camp del Batlleu. Archi a la primera part i Pucci a la segona van ser expulsats, però tot i jugar 9 contra 11, l'equip osonenc va marcar també en el temps afegit gràcies a una acció de Sergio Ginés. L'Europa es manté entre els 4 primers gràcies a la victòria aconseguida a Vilafranca. En el minut 37, Javier González va veure la vermella directa per tocar amb el braç una pilota que entrava a la porteria. El penal el va transformar Javi Lara. El gol va trasbalsar els plans de l'equip quadribarrat, que va veure com, just abans del descans, Roberto Camacho sentenciava el partit, marcant el 0-2. Una errada del porter del Gavà, Pacheco, va permetre a Javi Sánchez fer el primer dels 3 gols que el Rubí va marcar a la Bòbila. A més, Albert Cervantes va errar un penal que hauria suposat l'empat del conjunt blaugrana. El 0-2, en canvi, va ser tot mèrit de Criado, que va firmar el millor gol de la jornada. I a la segona part, a la sortida d'un córner, Javi Sánchez va repetir, aquest cop amb el cap. La remuntada del cap de setmana es va viure a Vilatenim, on el Figueres va haver de respondre al gol de Ferran, que donava avantatge a la Rapitenca. En els últims 4 minuts de partit, els empordanesos van tancar el seu rival a l'àrea i va capgirar el marcador gràcies als gols de Marc Teixidor i Marc Mas.
Els Canyars, el Castelldefels i el Vic es van repartir els punts en un partit igualat i amb alternatives als dos costats. Albert Soler va avançar els osonencs a la primera part, però Sani va aconseguir el gol de l'empat quan només faltaven 10 minuts per al final del partit.